Tornar a obrir Sinagoga era un símbol. Un símbol d'allò que anem a fer aquest cap de setmana amb la Vila del Llibre. Que hi té a veure un cine en llibres. És que a partir del llibre hem intentat arribar a totes les manifestacions artístiques possibles. Si va tancar fa 21 anys, pensa que tot jovent de 25 anys per avall no té memòria de què era aquest cine. M'atreviria a dir que quasi de 30 anys per avall no tenen memòria d'aquest cine. I és fer-los descobrir aquestes coses, fer-los descobrir que hi ha un Manacor que és, però està tapat de pols. L'obrim molt poquet, només entrarem a coitar, projectarem uns curtmetratges d'autors emergents, la nova saba del cinema balear, i en col·laboració amb el col·lectiu 39 Escalons, que és una altra cosa que també expliquem, que feim feina en els col·lectius que estan fent feina cada dia durant tot l'any a Manacor. Vila del Llibre és una organització que organitza una dotzena d'activitats literàries de Viles del Llibre a l'àmbit de Catalunya. És la primera vegada que venen a organitzar aquí. Bàsicament és un mercat editorial, per entendre-nos, com la Fira del Llibre, allà on les editorials venen a presentar les seves edicions. Tenim una trentena d'editorials que participen i vendran aquí amb totes les seves novetats. I paral·lelament en aquest mercat editorial, que dura un dia i mig, de les 10 del matí fins a les 11 del vespre del dissabte i de les 10 a les 2 del diumenge, hi ha tot un seguit d'activitats culturals. I aquestes activitats s'organitzen en diferents centres, que són aquests espais que ens han deixat.